Bé, bon dia. Comencem aquest seminari, aquesta tercera edició del seminari per aprendre a fer informes de revisió de l'accessibilitat. Jo sóc l'Irene Ferrer, sóc tècnica de la Direcció General d'Atenció Ciutadana, que és la URA de Catalunya pel que fa a accessibilitat web. URA vol dir Unitat Responsable d'Accessibilitat, perquè ha de coordinar i gestionar tota la recepció d'aquests informes. Com dic sempre al principi de les anteriors edicions que he fet al seminari, en aquest seminari us explicaré com s'ha de fer l'informe. No us explicaré ni qui l'ha de fer, ni per què l'ha de fer, ni quan l'ha de lliurar. Tota aquesta informació l'heu de tenir segura. Si no la sabeu, no sé fins a quin punt és interessant que sigueu aquí. Hauríeu de parlar amb el vostre coordinador d'atenció ciutadana, coordinador d'accessibilitat web departamental. Bé, dit això, aquest seminari té dues sessions, avui i el dimecres. Avui us explicaré com fer una mostra representativa per poder fer l'informe de revisió de l'accessibilitat web. I el dimecres us explicaré com fer en si la revisió d'accessibilitat. La sessió del dimecres és una mica més tensa que la d'avui, però bueno, espero que us funcioni. Ara us projectaré la presentació perquè tothom sigui el cas i després us l'enviarem per correu electrònic. I aquí té una pràctica que haureu de fer i haureu de lliurar per poder tenir el certificat. A més d'assistir a les sessions, heu de fer una pràctica obligatòria i després una pràctica que serà voluntària. Si la vulgui fer, doncs rebrà feedback i si no, doncs no. Comencem. Bé, com us deia, avui us parlaré de com seleccionar una mostra representativa del web. Vale? Sabeu que heu de fer un informe de revisió d'accessibilitat de vostres webs. Per fer-ho, doncs, primer s'analitza una part petita de la vostra mostra, llavors, del vostre web. Us explicaré aquest punt, vale? Com preparar la mostra, com l'optimitzeu, bones pràctiques a l'hora de fer aquesta tria de la mostra, com s'afegeix la mostra a l'informe, i després per veure quina mostra és correcta i quina mostra no és correcta. Un petit test, us explico l'exercici. Primer de tot, com es prepara aquesta mostra? No? Us he dit, heu de preparar una mostra del web. Una mostra, què vol dir això? Doncs vol dir que, evidentment, l'informe de revisió de l'accessibilitat web no es fa de tot el web. No analitzaré. Si el vostre web té 5.000 pàgines, no podeu analitzar les 5.000 pàgines. Bé, podeu. Però no és una tasca pràctica. Llavors, el que es fa és triar una llista de pàgines que són el més representatives possible, el més petit possible. Aquesta mostra representa el vostre web a l'hora d'extrapolar els resultats que s'extreguin. És a dir, en la tria d'aquesta mostra hi ha unes pàgines que estan especificades i els resultats que s'extreguin d'aquesta mostra seran representatius del resultat del vostre web. És a dir, si al final, quan feu l'anàlisi de la mostra, us diu que el web no és accessible perquè no compleix amb les directrius, doncs s'entén que si no compleix aquesta mostra, no compleix el web en complet. Vale? I si compleix, compleix en complet. I si és parcialment conforme, doncs us està dient això, que no és del tot, però una miqueta. Llavors, per preparar la mostra, hi ha unes indicacions. Hi ha una decisió, que és la decisió 2018-1524 de la Unió Europea, que explica com se fa això, com se fa un informe i com es tria la mostra. Bé, per triar la vostra mostra, el més important és que hi ha una sèrie de pàgines que són obligatòries. Sí o sí, si les teniu, les heu de posar. Vale? I què vol dir això de si les teniu? Doncs hi ha pàgines, posar pàgines que potser en els vostres webs no les tingueu, com per exemple en inici de tràfic. Podria ser que vosaltres aquesta casuística no la tinguéssiu. Però, en general, la gran majoria de les pàgines que són obligatòries, tothom les té al seu web. Què són? Aneu apuntant. No apunteu, però mentalment. La pàgina d'inici. Tothom té pàgina d'inici al web perquè tothom entra per algun lloc. Per aquí ve. La pàgina d'inici de sessió. Pot ser que en tingueu o pot ser que no. Si no hi ha inici de sessió al vostre web, doncs aquesta pàgina obligatòria no la podreu posar. Cap problema. El mapa web. Crec que és pràcticament d'obligat compliment que tothom tingui un mapa web per motius d'accessibilitat. Llavors, el mapa web és una altra de les pàgines que són obligatòries. El contacte. Possiblement, tots els vostres webs tenen una secció de contacte, una pàgina on està el contacte. Ajuda.
És possible que el vostre web no tingui una pàgina d'ajuda. Aquesta seria la típica pàgina que pot ser, tampoc no teniu. Ajuda de sobre el web, com funciona, què hi trobareu, etc etc. Si no la teniu, doncs no la porteu, cap problema. Informació legal, aquesta molt possiblement ho tenen. Té un apartat del seu web on parla sobre les galetes, la política del copyright, etc etc. Us recordo que aquestes pàgines han de ser del propi web. Si són pàgines que apunten a un altre web, no ens serveixen. És a dir, si la informació legal del vostre web no és del vostre web, sinó que és un enllaç cap a l'avís legal de GenCat, doncs aquesta pàgina no l'haureu de posar, perquè no forma part del vostre web. Perquè penseu que l'objectiu de fer una mostra és triar pàgines del nostre web per poder analitzar-los a posteriori i treure les conclusions sobre l'estat de l'accessibilitat web al nostre web. Si posem pàgines que no són del nostre web, evidentment no té sentit. Vale? Això ho reflexioneu perquè és una de les coses. Les anteriors edicions, quan hem fet la pràctica de triar la mostra, han posat URLs de webs que no eren les seves. Doncs no acaba d'encaixar. O sigui, el sentit és aquest. Vale? El que us deia, informació legal. Hi ha un concepte que es diu pàgines. Què vol dir això? Doncs vosaltres, als nostres webs, teniu models de pàgina, no? X models de pàgina. Teniu pàgines que tenen carrusels, pàgines que tenen formularis, pàgines que tenen taules, llistes, no? Penseu tota la tipologia d'elements que hi ha en web. Doncs això és el que teniu. Vale? Llavors, heu de pensar models de pàgina. Llavors, un model de pàgina que contingui el màxim d'elements possibles seria un bon model de pàgina. Per exemple, si teniu una pàgina que té un carrusel, una llista, un widget de no sé què i no sé quants, i ho té tot en una sola pàgina, doncs aquest seria un model de pàgina. I el podeu posar. Ara bé, recordeu que com ja haureu posat la pàgina d'inici, la pàgina de sessió, el mapa web, el contacte, l'ajuda i la informació legal, aquestes pàgines ja tenen elements. Penseu en models de pàgina que no tinguin els elements que tenen les anteriors. Vale? Què més? Després, una pàgina per cada servei prestat, inclosa la funció de cerca. Vale? Processos, vale? Que siguin com serveis, en això ho han ajuntat. La pàgina de la declaració d'accessibilitat, el mecanisme de comunicació, com sabeu, tots els webs han de tenir la seva pròpia pàgina de declaració d'accessibilitat, i si no la teniu, de córrer per tenir-la. I després hi ha un mecanisme de comunicació, que és per vosaltres, com que sou tots de l'aura de GenCat, doncs sempre és el mateix. Després, un document descarregable, com a mínim, per cada servei. I després, exemples de pàgines amb una aparença molt diferent, un contingut molt diferent. Jo penso aquí, per exemple, doncs, un butlletí que tingui una aparença completament diferent, perquè forma part del vostre web. I després, i no per això menys important, un 10% d'aquesta mostra ha de ser aleatori. És a dir, si vosaltres teniu, ho vaig inventar, 15 pàgines, entre l'inici, l'inici de sessió, el mapa web, l'ajuda, la informació legal, poseu 4 tipus, pàgines tipus, un servei, 2 pàgines de processos, més la declaració, més un descarregable, vale? Sumeu tot això i surten 15 pàgines. Doncs, a més, heu d'afegir-li un 10% més de pàgines de manera aleatòria. Per tant, 2 pàgines més, no? 15 serien 2 pàgines. Per tant, al final tindríeu 17. Com trieu aquestes pàgines aleatòriament? Ho deixo al vostre criteri. Podeu triar pàgines que teniu bé, sí? O podeu fer realment una tria aleatòria de les pàgines. Eh? Llavors, com optimitzem aquesta mostra? No? Jo us he dit, tot el que hi ha aquí, en aquesta llista que esteu veient, són pàgines obligatòries. Vale? I em diu, vale, molt bé, i això jo com ho faig? Perquè no sembla senzill. Doncs, heu d'optimitzar aquesta mostra. Llavors, la mostra, com us he dit, ha de ser el més petit possible, perquè penseu que per cada pàgina que poseu haureu d'analitzar-li tots els criteris d'accessibilitat, tots, 50. El mateix procés 50 vegades per cada pàgina. Imagineu si teniu una mostra de 50 pàgines, doncs no multiplicant. Si teniu una mostra de 15, teniu menys feina. Però a la vegada, a més de petita, ha de ser representativa. Per tant, què heu de fer? Reduir la mostra, però reduir-la amb representativitat. Llavors,
Heu de triar una llista de pàgines que tingui el màxim nombre d'elements diferents en el vostre portal. Quins elements han d'haver-hi? El que us deia, no? De pàgines tipus. Doncs heu de pensar a la vostra web si teniu taules de dades. No en teniu, eh? Estupendo. Potser teniu un portalet molt, molt senzill, que només és informatiu i té quatre pàgines. Doncs mira, menys pàgines per analitzar. Però si pensem en un portal web, una web grossa, amb molta tramitació per darrere, i, doncs, bueno, la mostra serà més gran, està clar. Penseu això, taules de dades, que tingueu llistes d'elements, que tingueu llistes d'objectes, de textos o quasi. Notícies, articles, fitxes de contingut, galeries d'imatges, continguts multimèdia, documents i descàrregues, agendes, calendaris, pestanyes, elements de l'escrit com un data picker de calendari, desplegables, sliders, contingut dinàmic com pop-ups, missatges d'error, finestres de diàleg, formularis, inicis de sessió, cercador, cercador pensat, resultats de cercador, capçalera, peu, menú principal, menú lateral, submenú, variant, iframe, tots aquests elements que he dit així a llista han d'estar representats. Si els teniu als vostres webs, heu de saber molt bé com és el vostre web, no? Llavors, si teniu aquests elements, el que heu de fer és intentar trobar pàgines que els aglutinin. És a dir, no trieu una pàgina perquè té... Ah, aquesta pàgina té una taula, vinga, la poso tipus. Aquesta té una galeria d'imatges, ah, la poso tipus. Home, doncs si tens una pàgina que té una galeria d'imatges, una taula, millor, no una i una. O sigui, manteneu el que vull dir, que sigui una cosa, intentant fer-la el més petit possible, però el més representatiu possible. O sigui, trobareu que tindreu pàgines amb molt contingut, no? I seran les que seran més vàlides. ¿Vale? Ara us parlaré unes bones pràctiques, perdó que vaig a veure. D'unes bones pràctiques a l'hora de fer això. Perquè em diu, és que tinc un web que és molt gran i costarà molt fer això, no? Bé, doncs hi ha una sèrie de bones pràctiques que us permeten fer aquesta tasca més lleugera. Bé, llavors, què hem de fer primer? Doncs hem de veure quins elements que tenen les pàgines fixes que estem obligats a incloure a la mostra. És a dir, jo us he dit que hi ha unes pàgines que són obligatòries. La pàgina d'inici, clarament. Llavors, penseu, què tens a la pàgina d'inici? Doncs jo resulta que tinc a la pàgina d'inici un carrusel, una caixa cercador i un article. Vale? La pàgina de la declaració d'accessibilitat resulta que és un article. Llavors, ja el tinc, l'article, el carrusel, el cercador, tot això ja ho tinc. Si anar fent tec de tot el que has de representar i el teu web, resulta que les pàgines obligatòries ja tens el 80% del que has de representar al teu web. No? Jo com jo, menys pàgines hauràs de posar amb més dades. No? Després penseu, el cas més complex que tingui més exemples en una sola pàgina. Vale? Per exemple, per un article amb imatges, un carrusel, vídeos, llistes d'enllaços. No? Aquesta pàgina, que seria molt farcida, us serviria com a exemple de molts elements. Seria una pàgina, no? O una pàgina distribuïdora que tingui una navegació, una llista de notícies, un link. O penseu en aquestes combinacions que us poden ajudar, vale? Després, pel que fa al servei o procés, que sempre trieu el que sigui més complet. És a dir, com a servei o procés, ara, quan això, abans estava separat, que era un servei, que era un procés. Ara això, el Ministeri ha decidit ajuntar. Ja no diferencia entre servei i procés, sinó que considera que tot és servei procés. Què vol dir això? Que abans nosaltres considerem un petit cercador, jo sempre poso l'exemple igual, eh? El cercador de bicicletes robades, d'interior, si hi ha algú d'interior aquí, crec que no, doncs té un petit servei, no? En canvi, un tràmit, una tramitació, no? Un entrar, posar les dades, demanar, sol·licitar, rebre resposta, el que sigui, era un procés, no? Perquè formava part d'un procediment més llarg. Ara resulta que no. Ara, el Ministeri ha considerat que, ha vist que aquesta distinció no tenia gaire sentit, i llavors considera que el servei i el procés són el mateix. Llavors, què diu el Ministeri? Que triguis el que sigui més complex de tot, perquè si poses el procés més complex, evidentment representarà el més senzill. Això està clar, no? Llavors ens diu, doncs, optimitza, en lloc de posar quatre serveis petits, posa el servei o procés més gran.
I així ho tens cobert. Vale? I després, un últim consell és que prioritzeu la selecció de les pàgines en base a diferents aspectes. Llavors, per cada pàgina seleccionada, identifiqueu els elements i l'afegiu a la mostra. I si hi ha alguna altra més completa, doncs elimineu l'anterior. Vale? Penseu, doncs pàgines amb plantilles i components que tinguin diferents estètiques. Les pàgines més visibles, les dels primers nivells de navegació, interessen més que les pàgines més interiors, les més visitades, les més rellevants, representatives o importants per a vosaltres. No per mi, que jo igual me miraré el web i diré, ah, doncs mira, aquesta, pels meus interessos, no. Que sigui més representativa de la vostra, del vostre servei. Les que tinguin més problemes d'accessibilitat, evidentment, s'han de representar, o sigui, no falsegem la dada i posem només les pàgines que sabem que estan estupendes, no? Les pàgines que tenen problemes han de sortir. Les que estan construïdes amb altres tecnologies, resulta que teniu un iframe incrustat d'un servei que heu fet, aquesta. Les pàgines que tinguin un idioma diferent al principal, perquè això serveix per comprovar el canvi d'idioma. Vale? Una de les revisions que es fa d'accessibilitat és veure si la pàgina té canvi d'idioma, doncs es fa correctament. Vale? O pàgines que directament estan en un altre idioma. Vale? I després, les pàgines que tinguin funcionalitats essencials. No? Identificacions, si heu de Renfe, no? Pues, esteu, teniu venda de tíquets o el que sigui. No? Doncs, això faria que bueno, són pàgines que heu de pensar si les heu de... Si les heu de tenir o no les heu de tenir. Tot això us ho explico perquè feu una bona mostra. Que és la, o sigui, no és la part més difícil de l'informe de revisió d'accessibilitat, però sí que és la part principal, perquè si no feu bé la mostra, després estareu treballant sobre una mostra incorrecta. I tota la feina que haureu fet després no serà correcta. Llavors, és molt important que treballeu bé. Com es fa això? Vale? Us he dit, vale, heu d'agafar el vostre web, heu d'analitzar, de veure què teniu, què no teniu, no? Com feu aquesta mostra? No? Bueno, vale, molt bé, jo ara això, okay. Doncs això ho heu d'afegir a un arxiu. És un arxiu que és un model que el Ministeri, vale? Que és el model que haureu de lliurar. I quan el vostre interlocutor d'accessibilitat departamental us dirà, Juanito, vull el teu informe de revisió d'accessibilitat, que per cert, les sigles són IRA, me sentireu moltes vegades que parlo de l'IRA, no parlo de l'organització terrorista irlandesa, sinó que parlo d'informe de revisió d'accessibilitat. Llavors, quan el vostre interlocutor d'accessibilitat web per demanar-los digui, ui, tens tant de temps per enviar-me el teu IRA, el que es demanarà és aquest arxiu que pot ser un ODS o un Excel. Jo parlo sempre de l'ODS perquè al Ministeri li agrada més l'ODS. Li agrada més vol dir que és el primer que actualitza, etcètera, etcètera. I és el que fa servir. Podeu treballar amb l'Excel? Evidentment, no hi ha cap problema. I els paral·leles són exactament iguals. Un està fet amb LibreOffice i l'altre està fet amb Excel. Cap problema, d'acord? Llavors, l'arxiu que heu de treballar és aquest ODS. Ja tindreu aquí l'enllaç per pagar-ho, no us preocupeu. Per això, si tota la documentació us la farem arribar. Llavors, aquest ODS té una pestanya. Una pestanya 1, una pestanya 2, una pestanya 3. Després, quan acabi la presentació, us l'ensenyo. D'acord? Doncs, aquest ODS s'ha d'obrir la pestanya 3. La pestanya 1 és informativa, la 2 és les vostres dades, nom del web, quan es fa la revisió, són dades que ara no tractarem. La pestanya 3 és la de la mostra. Es diu 3, mostra, fàcil. Llavors, què heu de fer? Heu de venir i posar un nom curt, per exemple, pàgina d'inici, no? Fàcil. Nom curt, inici. Llavors, la següent columna té un desplegable, que us diu quin tipus de pàgina és. Això és molt important. Us ha de quedar molt clar que totes les pàgines han de tenir un tipus de pàgina. Quin tipus de pàgines hi ha? Aquests que us poso aquí. Ja. Pàgina d'inici, penseu que tot està en castellà, eh? Pàgina d'inici, fàcil, només n'hi haurà una. Inicio de sessió, en principi només n'hi haurà una. Mapa web, només n'hi haurà una. Contacto, només n'hi haurà una. Ajuda, només n'hi haurà una. Legal, és l'avís legal o la informació legal, només n'hi haurà una. Llavors, servicio o proceso. Aquí poden haver-hi més d'una, perquè si tu tens un procés que té 5 pàgines, doncs posaràs les 5 pàgines i posaràs la pàgina tal, servicio proceso, la pàgina tal, servicio proceso. Enteneu?
I per cada servei procés que poseu, haureu de posar totes les pàgines. Per tant, de servici o procés, que n'hi hagi més d'una. De fet, és recomanable que hi hagi més d'una, perquè possiblement un servei o procés no només és una pàgina. Vale? Llavors, búsqueda, ideu. Si jo a la meva pàgina d'inici ja tinc el cercador, com que el cercador ja el tens, a la teva pàgina, si és que el tens, aquesta pàgina de búsqueda serà la pàgina de resultats de la cerca. Vale? Perquè sempre que tenim un cercador, el cercador té dues pàgines, la pàgina de cerca i la pàgina de resultats. Pot ser que la pàgina de resultats inclogui la pàgina de cerca? Pot ser, o pot ser que no. Llavors, aquesta pàgina de cerca, si el vostre web és cercador, o si no en té, doncs l'haureu de posar. Declaració d'accessibilitat, aquesta és total. Si no hi ha pàgina de declaració d'accessibilitat, la mostra és incorrecta. A més, com que no ha de tenir la seva, obligatòria només n'hi haurà una. Mecanisme de comunicació. Aquí hi ha com un debat, perquè el mecanisme de comunicació és una pàgina de GenCat, que tots heu de fer servir la mateixa, tots els que esteu sota l'aura de GenCat, i l'hauríeu de posar a les vostres mostres. Què passa? Que aquesta informació, com que tothom l'ha de posar, doncs hauríem de donar-vos directament els resultats, perquè no té sentit. L'analitzeu tots i ja està analitzada una vegada. Per tant, aquesta no us heu de preocupar. I ara bé, pàgines tipus. Aquestes són les pàgines, aquestes que us he dit, que poseu les pàgines que tinguin tots els elements que amb totes les altres no s'han representat. No? Si teniu un bulletí, o no vull fer d'altres pàgines. Si teniu una RSS, una pàgina que tingui unes llistes rares, coses que no s'hagin representat a les altres. Sí. Els elements que us he dit, que teniu taules, que teniu llistes, que teniu llibres, carousels, pop-up, tot això que us he dit abans, doncs hauria d'estar recollit a les altres pàgines. Que no està, doncs no posar pàgines tipus que les tinguin. Així de senzill. Altres pàgines s'utilitza per posar pàgines que són completament diferents del vostre disseny. Això podria ser, per exemple, un butlletí. Per què els butlletins? Perquè els butlletins normalment no tenen l'aspecte del web. Té un aspecte doncs una mica diferent, no? De butlletí, el capçalera diferent, el butlletí, l'estructura una mica diferent. Aquí, aquest és un exemple. Si teniu el vostre urna web, és que és completament diferent. Doncs aquí, què seria l'exemple? Però pot ser que no tingueu cap pàgina etiquetada com altres pàgines. Aquesta és l'exemple de, mira, aquesta doncs potser no. Potser no la feu servir. Documento descarregable. Aquí ven els famosos PDFs que tothom ha d'analitzar els vostres webs i això. Doncs el que recomano és que es posi un servei, un document descarregable per cada servei. Però un, ja més que prou. I després aleatòria. Com us he dit, la vostra mostra ha de tenir un 10% de pàgines aleatòries. Per tant, hi haurà pàgines i el tipus de pàgina que posareu serà aleatòria. Ja està. Llavors, això perquè fa el tipus de pàgina. Després, la següent columna és la URL. Heu de posar quina URL esteu analitzant per cadascuna d'aquestes pàgines. Filtraríem-la, si en té. Si no en té, doncs poseu inici i cap on vagi. I després hi ha una columna que diu tipus d'elements. I això és una tasca que bàsicament us ajuda a vosaltres. Perquè allà vosaltres posareu doncs, inici, no? Pàgina d'inici, la URL, inici. I poseu aquí tinc carrusel, llista, no sé què, no sé quantos. Saps? Els elements que es troben dins d'aquesta pàgina. Llavors, amb un cop d'ull ja podreu veure, mirant la vostra mostra, si estiu repetint pàgines que tenen els mateixos elements, ho veureu aquí. Igual us n'adoneu que he posat una pàgina tipus que resulta que té elements que ja teniu a la home, l'avís legal i el cercador. Diràs, ah, doncs no cal que la posi, perquè això ja està representat. Vale? Perquè no la idea. Aquest arxiu ODS tinc xivato. Ara no ho detallem. Vale? Llavors, un xivato que ens diu si la mostra és correcta o és incorrecta. Vale? Llavors, uns criteris. Per tant, hi ha algun tipus de criteri per darrere. És que, per començar, han d'estar omplerts tots els camps de la filera. És a dir, ha posat el nom, el tipus de pàgina, el desplegable, la URL, el fil d'Ariadna i el tipus de pàgina que és. No? Els tipus d'element, perdó. Aquests cinc blocs han d'estar afegits. Vale? Doncs, si no estan afegits, ja, la mostra és incorrecta. Vale? Doncs, ha de garantir que sempre hi hagi, com a mínim, una pàgina d'inici, perquè sense pàgina d'inici el web funciona, evidentment, i la pàgina de la declaració d'accessibilitat. Si no poses inici i pàgina de declaració d'accessibilitat, la mostra és incorrecta. Sense més.
penseu com feu les vostres. I després que hi ha un 10% de pàgines aleatòries. Si no hi ha aquest 10% de pàgines aleatòries, us diu que no hi ha. Us he posat una captura de pantalla que il·lustra el que seria el resultat que us dona quan heu posat les dades. No? A sota de tot us diu pàgines analitzades, el nombre de pàgines que has posat, 25. Quantes són no aleatòries? Aleatòries? Doncs 22. Quantes són aleatòries? 3. Vostra correcta? Sí. Si jo aquí, aleatòries, hagués posat 2 en lloc de 3, me diria, vostra correcta? Llavors, aquest és el, com el petit xivato que té l'ODS o l'Excel per dir-nos que aquesta mostra és o no és correcta. Vale? Això és important. Servirà a l'hora de treballar. Perquè penseu que si feu la mostra incorrecta, o feu l'IRA, els resultats de l'IRA, per una mostra incorrecta, l'envieu al vostre interlocutor i l'interlocutor l'envia a la URA, quan nosaltres ens arribi, diem que això no és correcte, el tornarem. Doncs perquè això no passi, treballem ja directament en mostres que siguin correctes. Jo us poso aquí un exemple d'aquest test, no? Bueno, és un petit test, no té tampoc gaire secret. Us dic, bueno, aquí us poso 10 elements. Creieu que aquesta mostra és correcta? Penseu, us dono 5 segons per pensar. Té la pàgina d'inici, la pàgina d'inicialització, la web, contacte... No sé si m'estareu contestant, però en tot cas... Ja us ho dic jo, no és correcta. Bona, maca. No és correcta perquè no té pàgina d'accessibilitat. Com que no hi ha la pàgina de la declaració d'accessibilitat, aquesta mostra és totalment incorrecta. No serviria pel que ha de servir un informe de revisió de l'accessibilitat. Per tant, no serveix. Llavors, un exercici pràctic que m'agradaria explicar-vos el després perquè el que m'agradaria ensenyar-vos ara és un exemple d'aquest informe d'accessibilitat, ¿vale? De com hauria de ser, i perquè veieu aquest arxiu ODS, que direu, però... Ai, perdó, Perquè direu, això... Què, no? Com es fa, com s'omple, com és aquest tipus d'informe, on el puc descarregar. Són uns documents que estan publicats al web de l'Observatori d'Accessibilitat Web. En veureu moltes vegades que parlo de l'Observatori, el OAU, que és Observatori d'Accessibilitat Web, que és l'organisme responsable del Ministeri de coordinar tota aquesta tasca de recepció, enviament, coordinació, etcètera, dels informes de revisió d'accessibilitat web. No només aquests, aquests i... Perdó. Aquests i tots els altres, que són molts. Vale, ara us compartiré per pantalla el que és aquest informe, aquest model d'informe. Aquí. Bueno, jo crec que ara el veieu. Quan us parlava d'aquest arxiu ODS, parlava d'això. Ara em direu, uf, ja tancar aquestes opcions que no calen. Mare meva, no sé què he fet. Perdó, Aquí podeu veure aquest document. Com us deia, hi ha una primera pestanya, que és aquesta, la pestanya Info. Crec que us ho posaré una mica més gran, perquè ho veieu bé. Vale? La pestanya Info, que és aquesta 00, que bé, el que us diu és explicar-vos una miqueta què és aquest informe, com s'ha d'omplir, quin és l'objecte, no? Bla, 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 bla. Diu, o t'entra el Simbani, no sé si teniu fills, jo sí, miro aquesta pel·lícula cada dia.
bla, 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 bla. Molt interessant, us ho llegiu, perfecte. La pestanya 1 és la definició de l'àmbit. El que us deia que són dades que heu de posar del vostre web, vale? Doncs el nom de la URA, la DIR3 de la URA, el responsable del lloc web, la DIR3 del lloc web, no? Són dades que podeu obrir perfectament al final, eh? La tipologia del web, el nom del web, URL, la conformitat que ve per defecte, el suport d'accessibilitat, l'àmbit territorial, que aquí l'àmbit territorial no té més, desplegable, comunitat autònoma, ni administració general de l'Estat ni entitats locals, ¿vale? Ni altres. L'àmbit temàtic, no? Pues a l'opinió si sou d'educació, de treball, d'hisenda, etcètera, etcètera. Llavors, el tipus d'avaluació que s'ha fet, si l'heu fet vosaltres amb recursos propis o amb recursos externs per una empresa, llavors, doncs aquí de l'empresa, ¿vale? Coses importants, no us deixeu la data, coses d'aquest tipus, ¿vale? Però aquesta informació, en tot cas, us la pot donar el vostre interlocutor d'accessibilitat web. Més. Tecnologies. Bé, això no caldrà que tampoc ara no m'hi aplicaré, i el dijous, el dijous, si voleu, ja m'hi aplico més, les tecnologies que fa servir el vostre web. Però el que m'interessa és la pantalla que és vostra. Veieu el que us deia? Llavors aquí, la faig petita perquè veieu tota la... com és, vale? Veieu que aquí diu vostra correcta? No, està en vermell. Ara ho faig més gran, eh? Llavors aquí heu de posar les dades que us he dit, no? Imagineu-vos, nombre corto. Sí, vale? Ara no ho puc editar, d'aquí. No, això vol dir que l'he obert sense permisos d'escriptura. Vaig. Vale, llavors anem a la pestanya 3. Vale, llavors aquí vindreu i posareu nombre corto. Inici. No? Tipus. Tareu el desplegable, que us deia. I aquí teniu tot el que ja us he dit. Doncs aquesta pàgina és pàgina d'inici. No? La URL de la pàgina i web. Direccionament alternativo. Miga, que això seria el fil d'Ariadna. Vale? En el cas d'inici... Ai. No té. Llavors aquí, a elementos, bueno, aquí us posen un exemple i diu imatges, taules, multimèdia. Llavors aquí nosaltres posaríem, doncs, jo sé que la meva pàgina d'inici, veus? Perdó. Jo sé que la meva pàgina d'inici, un carrusel, una llista d'enllaços, un desplegable, imatges, vale? Imagineu-vos aquí. Això és el que us serveix per posar els elements que hi ha, perquè ara el següent, vale? Imagineu-vos que ara, vinga, segon, ja posaré la declaració d'accessibilitat. No en curt. Declaració. Tipus. Plego. Declaració d'accessibilitat. Perfecte, la meva declaració és https. Punt, doble barra, web, punt, barra K, barra access. ¿Vale? El entrenamiento alternativo es inici. No era així, eh? Ai. En el cas no és així, sinó que és un altre. Bueno, és igual, imagineu-vos. Ara ho estic posant així a la babalà, eh? Ajuda, accessibilitat, vale? Jo sé que a la meva pàgina d'accessibilitat tinc un article, imatge, desmuntable... Ho estic inventant, eh? Vale? Això és el que és la mostra, vale? Llavors, vosaltres aneu afegint. Aquí hi ha un total, ara mateix, de 35 files, que podeu posar aquí, considera que més de 35 pàgines de mostra, és una mostra. O sigui, ho heu de poder aglutinar en 35 pàgines com a màxim. Què vol dir això? Quan tingueu tot això omplert, que esperem que no siguin mai 35, perquè la feinada que tindreu serà grossa, aquí us surt un resum, el que us deia, el xivato, no? I diu, pàgines seleccionades, jo ara n'he escrit dues. Llavors diu, muy bien, dues. No aleatòries? Dues. Aleatòries? No n'he posat cap. Em diu, no està correcte? No. El que us deia abans, no. Això no està bé. Si jo ara m'ho invento i li poso aquí, 22,
li dic, aquesta pàgina és aleatòria. Imagineu-vos. Copio tot això. El que posa ja, ara mateix. La pàgina d'inici, la pàgina de declaració i una pàgina aleatòria, que són les que com a mínim han d'estar posades. Voilà. Llavors em diu que la mostra sí que és correcta. Per què? Perquè té les condicions, us he dit que són obligatòries, complir tots els camps. Que hi hagi la pàgina d'inici, que hi hagi la pàgina de la declaració, que hi hagi un 10% de pàgines aleatòries. Clar, evidentment no és una mostra representativa del meu web, perquè el meu web té moltes més coses. Però que veieu una miqueta el funcionament. Llavors, un cop això ho heu omplert, vale, i teniu aquí la vostra llista, si aneu a les següents pestanyes, que són perceptible, us ho faig més encara, perceptible, operable, comprensible, robust, us trobareu que aquesta mostra es reprodueix, fixeu-vos, en totes les pàgines. Vens aquí al principi perceptible i et diu, ah, mira, tu tens una mostra, llavors te va dient, de les dues pàgines, vegeu-vos, N pàgines, jo ara només en dic tres, quin és el resultat? Llavors aquí haureu de triar quin resultat és. No testeado, per defecte et sortirà sempre NT, que vol dir no testeado, o sigui, només has omplert la mostra, ja està. Llavors, després tindràs les traduccions, no decide, no aplica, falla o passa. Això us ho explicaré. Vale? Però perquè sapigueu que aquest arxiu és dinàmic, llavors quan ompliu la mostra, aquesta mostra s'arrossegarà a les següents quatre pestanyes, que són els quatre principis de les workers 2.1, que són sensible, operable, comprensible i robust. Vale? Espero que això que ja... No us preocupeu, que al final farem un rol de preguntes a través del sistema de preguntes que té... Perdó. Que té Zoom. Vale, deixo de compartir per tornar a explicar-vos la pràctica. Vale? La pràctica... Està aquí. Vale? Explicar tot això, com es prepara la mostra, com s'optimitza, les bones pràctiques que us aconsellem que feu, com s'afegeix la mostra a l'informe, us deia, no? M'he quedat aquí parlant-vos d'això, que si la captura de pantalla és una mostra correcta. Va, llavors, i aquest és final, així, a grosso modo. Què heu de fer? Doncs per mostrar que ho he entès, què vol dir això, heu de fer una pràctica. És una pràctica obligatòria. Si voleu obtenir el certificat, a part d'assistir a les dues sessions, la de dimecres, heu de fer aquesta pràctica de manera obligatòria. En què consisteix la pràctica? Molt fàcil, molt fàcil. Mira, facilíssim. Heu de fer una selecció d'una mostra representativa. I llavors em diu, ah, que bé, la faré del meu web. Doncs no. No, perquè per poder entendre si heu fet bé la decisió o no, heu de fer-la sobre un web del que tenim coneixement. I llavors, per això, us proposem que feu una mostra representativa del web de CAT. Per què? Doncs pel que us deia. Si no, és que jo resulta que soc de Ferrocarrils de la Generalitat. Jo vull fer la mostra del Ferrocarrils. Molt bé. Però jo no sabré si aquesta mostra és representativa. No et podré valorar la mostra perquè jo no conec el web de Ferrocarrils de la Generalitat de cap a peus. Conec altres webs. Llavors, la manera de fer tothom que es pugui corregir d'una manera pràctica a tothom la pràctica 1 és fer-la del web GenCat. Vale? Llavors, què heu de fer? Doncs heu d'agafar el web GenCat. Som conscients de que no sabeu quins són els models de pàgina que té el web GenCat. Però ja hi comptem. Perquè l'exercici no ve de fer-lo bé o malament. Ve d'aprendre a fer-ho. Vale? O sigui, no us posarem un 1, un 2, un 3 o un 10. No. No hi haurà un feedback numèric. Hi haurà un feedback de les vostres pràctiques en general, que us servirà a l'hora de fer la vostra mostra dels vostres webs. Vale? Llavors, què heu de fer? Agafar una selecció de la mostra del web GenCat i omplir-la dins de l'arxiu ODS. L'arxiu que us he ensenyat, això és un enllaç, el descarregueu, aneu omplint allà. Per la sensibilitat, pum. Vale? Llavors, quan la tingueu, l'heu d'enviar per correu electrònic al correu accessibilitatweb@gencat.cat, la bústia de la web. Vale? Llavors, enviu l'ODS,
amb la pestanya muestra completa. La resta de pestanyes no, només aquesta. La resta de pestanyes no, no. L'exercici només consisteix a fer la mostra, no a pensar. Això no. Intenteu, centralitzeu els vostres esforços en fer aquesta mostra, perquè això us servirà a l'hora de fer la vostra mostra. És molt important. Llavors, quan? Doncs he pensat que en dues setmanes en tindreu més que prou. Per tant, la data d'enviament serà el dilluns 30 de novembre de 59, que seria, bueno, ara sí, vale? Que jo les pugui tenir el dimarts. Hi ha alguna coseta que us costarà de trobar. Ha pensat per això, eh? No, no és que m'ha costat molt trobar... No ho dic, vale? Perquè si no fas la gràcia. Però això radica. I penseu que quan us trobeu alguna cosa que no sapigueu per on avançar, molt possiblement serà perquè no coneixeu el web. Si ho feu del vostre propi web, aquests problemes no us tindreu. No sabreu dir, ai, jo em trobo un procés. No caldrà que el busquis. Tu ja saps que tens el teu web. Tu saps si tens processos o no, si tens un web dinàmic o no. Si tens, tot això tu dius. Si tens cercador, no tens cercador. Si tens inici de sessió, no en tens. Això vosaltres mateixos sabeu als vostres webs. Per tant, aquesta tasca que costarà una miqueta més perquè desconeixeu el web, ja tenim. Un cop hagi rebut totes les vostres mostres, us fareu una valoració general. Per què? Perquè bàsicament tothom comenta els mateixos errors. Perquè hi ha trampetes, llavors tothom... És bàsicament perquè aprengueu. O sigui, aprengueu-vos la pràctica no tant com vull treure un 10, perquè no és això, que ningú traurà un 10. Bueno, igual si algú coneix gent que està tope, doncs traurà un 10, però no és això. O sigui, la valoració no serà ho has fet bé o ho has fet malament, sinó serà un resum de totes les valoracions de les pràctiques que més o menys els principals errors que cometeu, cometeu errors, o sigui, de bo que no, perquè voldrà dir que ho heu entès perfectament, ho heu fet perfectament, coneixeu el web perfectament, que crec que és la part que és la que falla, que no coneixeu el web, no, que no ho sapigueu fer. Llavors us posarem els principals errors, llavors enviarem un document amb els resultats perquè esperem que serveixin de cara a fer la vostra mostra. Voleu fer la vostra mostra mentre feu l'exercici de la mostra? Ja seria tot. Si féssiu a la vegada els dos exercicis, de fer el vostre exercici de la pràctica, de dir, bueno, vaig analitzar el web general, i a la vegada us poséssiu a fer el vostre exercici de la vostra mostra, això seria estupendo. Per què? Perquè aneu aprenent. Si teniu consultes, evidentment, feu-les arribar a la búsqueda d'accessibilitat, sense cap dubte. El dubte que tingueu, ens el feu arribar. Perquè crec que és la manera que tenim d'aprendre. Perquè aquest punt és molt important, perquè el dimecres anem al lío. El dimecres anem a parlar dels quatre principis, de com s'analitzen i de com se posa aquesta informació dins de l'ODS o l'Excel. Llavors, ja, aquesta part de la mostra ja l'ignorem, ja l'hem feta, ja la sabem fer. Llavors, això és molt, molt, molt important. No us preocupeu perquè us passaré fins aquí la presentació. He anat una miqueta ràpid, perquè crec que el més important aquí és parlar els vostres dubtes del que necessiteu, de les vostres inquietuds, de si ho heu entès, veus que hi ha preguntes que les podria anar responent, jo crec, directament, vale? I preguntes que ja us han anat responent, perquè hi ha l'Alba, la meva companya, que us va responent les coses que són així com més senzilles. Us aniré responent directe, jo crec, a aquestes preguntes que m'esteu fent, ¿vale? Perquè crec que són molt interessants. ¿Vale? L'Anna Pere diu, també cal auditar formes de presentació diverses dels elements, per exemple, llistes d'enllaços que es poden mostrar de moltes maneres diferents a GECO+. ¿Vale? Ara anem a parlar del món GECO+. En aquesta formació, persones que treballen amb GECO+, hi ha persones que no, que treballen amb de web. ¿Vale? En el cas de GECO+, tenim un framework específic, hi ha un framework genèric, pot ser que tingueu moltes maneres de presentar llistes. Pot ser. Doncs, lo ideal seria que les poguessis representar totes. Perquè si tu tens una llista desplegable, doncs aquest desplegable té un component d'accessibilitat. Si després tens una altra llista que té colors diferents, doncs també l'hauries d'analitzar, perquè és un altre d'aquests elements que tens.
Llavors, el que passa és que molt possiblement les llistes igual les tens aglutinades dins de subhomes o les tens a la mateixa home, les pàgines que són obligatòries. No? Aprofita les pàgines obligatòries per tenir el màxim d'elements possible. Sí. Vale. Una declaració d'accessibilitat ha de ser una sola URL o podríem integrar diverses webs en una declaració tipus web1.gencat.cat, web2.gencat.cat, engencat.cat. A veure. L'ideal, l'univers ideal és que tingueu una pàgina per declaració d'accessibilitat. Busqueu una pàgina on explica. Per què? Perquè la declaració d'accessibilitat explica com està aquell web. Per tant, ha de ser una URL. Sí. Ara bé, si teniu un problema de gestió, per exemple, teniu aplicacions, perquè clar, una aplicació web, que és una sola web, ha de tenir el seu propi informe. I resulta que us és molt costós per vosaltres afegir-li una pàgina. ¿Vale? Això ha passat amb algun departament. Li resulta molt costós afegir una pàgina amb aquest servei web. Llavors, hem establert que hi ha la possibilitat de que en un web mare, per exemple, en un web departamental, que seria el web mare, pots tenir un apartat que sigui declaració d'accessibilitat i tinguis pàgines fines on vagis posant les declaracions d'accessibilitat d'aquests productes, no? Però sempre heu de pensar una cosa. La declaració d'accessibilitat ha de ser una pàgina. Bueno, això és una excepció. Us ho acabo de dir, és una excepció total. Per què? Perquè la declaració d'accessibilitat s'ha d'analitzar dins del vostre web. És a dir, ha de formar part del web perquè l'heu d'analitzar. Si analitzeu una pàgina que no és del vostre web, no té sentit. O sigui, és com... Si jo ara analitzo, o sigui, us he parlat d'un cas molt excepcional, una aplicació que no pugueu, que no pugueu desenvolupar i que no pugueu incloure una pàgina. Ara bé, si tens un web, fes una pàgina. Fes una pàgina i posa-hi la declaració. No té més. Posa la declaració perquè aquesta pàgina l'hauràs d'analitzar. Hauràs de mirar els 50 criteris de les WACRES 2.1 si els compleix o no els compleix. I els seus resultats influiran en el resultat general d'avaluació del teu web. Si aquesta pàgina no és del teu web, sinó és del meu, per exemple, clar, estàs posant dades que no són del propi web al teu informe. Aquí està el tema. Vale? Llavors, i lo de és i en, bueno, perquè la declaració l'has de tenir traduïda. Més, si tens el web en idiomes, doncs la declaració l'has de tenir així, idiomes. Tot més, igual a l'informe. Només la posaràs una vegada. Principal del web. Una cosa que no us he dit, perdó, sí que us ho he dit, és que heu de tenir una pàgina en un altre idioma a la vostra mostra. Si el web és multidioma, més d'un, és una molt bona pràctica que alguna de les pàgines que poseu sigui en un altre idioma. Sigui la URL de... Llavors, pel tema de que les declaracions siguin és oent, això no em preocupa perquè la fas en multidioma. Nosaltres, doncs és això, una declaració una URL. És el que hauria de ser. Hi ha un cas excepcional, per exemple, el web de medi ambient. Perquè en realitat és un web, però la pràctica per l'usuari forma part del web departamental de territori. Llavors, en aquest cas, sí que només hi haurà una declaració, però és com si fos la mateixa web. Són casos molt, molt excepcionals. O sigui, si teniu dubtes sobre això, no pel que fa a la pràctica, sinó pel que fa als vostres, realment, als vostres... les vostres mostres a les vostres webs, la consulta o al vostre interlocutor, en primera instància, si no, doncs directament a la bústia d'accessibilitat. Si tenim dues pàgines amb informació legal, avís legal i política de precedència, doncs mira, no m'ho havíem preguntat mai, Marta. Si teniu dues pàgines amb informació legal, jo crec que si les pàgines... Jo triaria una, per començar, la que considereu que té la informació més legal. Si les voleu posar les dues, espereu. El que passa és que molt possiblement a nivell d'estructura seran el mateix. És a dir, seran un article o seran un text o tindran banners, vull dir, a nivell de disseny, que és el que estan analitzant, seran iguals, molt semblants. Per tant, jo em posaria només una. La que considereu que és més adequada al que seria informació legal. Que potser seria la visita. Però
ho deixo al vostre criteri. Vale. Marta, una altra vegada, a veure. Quin tipus d'elements són mapes, geolocalització i gràfics amb informació interactiva? Quin tipus d'elements? Vols dir com el desplegable? Això serien pàgines tip. Okay? Ara bé, si el mapa té una cerca, doncs molt possiblement ja comença a ser un servei, no? Servei que permet cercar, etcètera. Llavors, per tant, això seria una pàgina tipus servei. Vale? Per exemple, o gràfics amb informació interactiva. Doncs una gràfica que sigui molt, molt diferent i que la tingueu encostada al vostre web, això es podria considerar una pàgina tipus o una pàgina, com us he dit al principi, no me recordo. Hi ha una tipologia de pàgina que no és pàgina tipus, que és aquestes pàgines que són molt, molt diferents, doncs englobaria aquí. O si té un servei d'interacció amb l'usuari, doncs seria un servei, un procés. Per tant, podeu triar el que considereu. Sabreu perquè us responc així una mica com obert, que deu dir aquesta dona no respon res en concret. És que no hi ha una resposta correcta per tot. És a dir, hi ha molt poques coses que hi hagi una única resposta que sigui la més vàlida. Home, que heu de posar la pàgina d'inici i la pàgina de declaració, doncs això no és impepinable. I que hi ha d'haver-hi un 2% de pàgines aleatòries també és impepinable. Ara, quin tipus de pàgina ha de ser? Bé, aquí és on hi ha una miqueta... Sempre que parlem amb els ministeris i fem preguntes d'aquest tipus, perquè molts dels dubtes que teniu, prèviament ja els tinc jo i la veritat, no hi ha una resposta 100% correcta per a una cosa o per a una altra. O sigui, jo ara us diré això, però igual si la setmana que ve el ministeri em diu una altra cosa, us hauré de dir, mira, doncs allò que us vaig dir, ara el ministeri ha considerat que no, que podeu fer això o que podeu fer allò. Llavors, si jo us dic més o menys però no heu d'anar, però és això. Hi ha, si un mapa és una pàgina tipus o és un servei o és una pàgina diferent, ho fareu vosaltres, no ho faré jo. Saps? També vosaltres coneixeu els vostres webs, sabeu a què correspon cada cosa. Sí. Bé? Nosaltres també tenim un e-commerce. Hola, auxiliadora, suposo, Auxi. Tenim un e-commerce. Com s'ha de fer la passarel·la de pagament? Doncs la passarel·la de pagament possiblement requereix... Que poseu, que seria com un inici de sessió, no? Com poseu dades. Doncs ho tractaria com a inici de sessió. Accés a... Després, si la passarel·la de pagament se'n va del vostre web, no sé si l'heu de posar. És a dir, se'n va a la caixa, ho invento, eh? Ara no és que vulgui fer una fica de la caixa, eh? Però si teniu una passarel·la de pagament i us permet anar a pagar, al final us surt el widget de la caixa, doncs el widget de la caixa, evidentment, no l'heu d'analitzar perquè és de la caixa. Saps? Va fora de la vostra navegació. I vaig voler posar tot el que estigui dins del vostre web. Quan te'n vas del web, ai, que ja no, veieu que ja no té sentit analitzar una... O sigui, no té sentit analitzar una cosa que no és del vostre web perquè el resultat aplicarà al vostre web. Vale? O sigui, seria així. Ah, què més? Toni. Els llocs multidioma, hem de fer una anàlisi per cadascun dels idiomes? No. No, això com us he dit. Com us he dit abans, o sigui, el que s'ha d'analitzar és que el web fa bé el canvi d'idioma. Vale? En primer lloc, en primera instància, que un web fa bé el canvi d'idioma. És a dir, que tu estàs a la pàgina en català i saltes a l'anglès i no tens cap problema. Vale? I està ben codificat, a darrere, etc. A més, el que volen és que al web hi hagi pàgines en un altre idioma. Llavors, el que us recomanem és que si teniu un web multidioma, una de les pàgines de la vostra sigui una de les pàgines en un altre idioma diferent al principal. L'idioma principal, no? Que és el de la pàgina d'inici, quan entres, desplegable d'idiomes per triar. Llavors, doncs, si el teu web està fet en català, doncs, com a mínim, una de les pàgines que posis de la teva mostra ha de ser en un altre idioma. Em dius, no, és que jo tinc 5 idiomes. Doncs com si poses una pàgina per cada idioma, però que siguin diferents. És a dir, la declaració d'accessibilitat posa-me-la en anglès, el cercador francès, m'enteneu? Però no heu d'analitzar, no heu de fer un informe de revisió d'accessibilitat de cada idioma, perquè els continguts són exactes. O sigui, l'idioma dels continguts són el mateix, però la resta sí. És a dir, el que heu de garantir, evidentment, és que es compleix l'accessibilitat del contingut. És a dir, que... Quan parlo de canvi d'idioma em refereixo a la generalitat, a aquest tipus de coses, no? Per a la seqüència de vídeo curt, les traduccions
a vegades no segueixen ben bé els paràmetres, o sigui, en català el text és curt, concís i llegible, l'ideal és que en anglès fos curt i llegible també. Vale? No tinguis altra ortografia, però les coses que fan que un web no sigui accessible. Però clar, pel que fa el framework, exactament el mateix. S'hauria de veure igual en català que en anglès, que en francès, que en castellà, que en aranès, que en alemany, etcètera, etcètera. Vale? Marta Fernández Fernández. Què vol dir pàgina del mecanisme de comunicació? Bé, la pregunta... A les declaracions d'accessibilitat, espero que tothom sàpigui que ha de tenir una declaració d'accessibilitat i com s'ha de fer. Si no ho sabeu, heu de parlar amb els vostres interlocutors d'accessibilitat web. Les declaracions tenen tres mecanismes, ¿vale? Obligatoris. I són els que us diré perquè és obligatori que sigui així per tots els webs dels quals estan sota el paraigües de la URA de la Generalitat. És a dir, tots els que esteu aquí heu de tenir aquesta declaració. La primera, el primer mecanisme és el mecanisme de comunicació. Jo, ciutadà, em comunico amb l'empresa, em comunico amb aquest web, ¿vale? Per dir el que sigui sobre l'accessibilitat. El segon mecanisme és per fer una sol·licitud d'informació accessible o per queixar-me, per dir, mira, és que tens això i no, aquest PDF no el tens accessible i jo el vull. O, mira, és que no el tens, d'acord? ¿Vale? Que se mou això i no ho vull. Llavors, això és un tràmit, ¿vale? I després hi ha un tercer mecanisme que és per reclamar. Si no m'has respost, si la resposta que m'has donat no és correcta, no estic d'acord, o no està en termini, etc. Llavors, jo puc reclamar. Aquests tres procediments, el primer és una bústia de contacte. I és el mecanisme de comunicació, que és exactament això. Llavors, tothom ha de tenir el mateix mecanisme de comunicació, que és una URL d'un web de la Generalitat, on tu pots fer una consulta o una queixa o un suggeriment. ¿Vale? Tothom ha de posar el mateix, llavors. No és el mecanisme de comunicació de mi web, no. És específicament el mecanisme de comunicació d'accessibilitat web. Aquesta URL us la donarem, perquè l'heu de posar. I els resultats d'aquesta anàlisi d'aquesta URL, els 50 punts que s'han d'analitzar d'aquesta URL, també us els donarem. Perquè no caldrà, o sigui, si voleu podeu analitzar vosaltres, però és una pèrdua de temps, perquè ho analitzem nosaltres. És necessari. Doncs és molt important, tothom ha de tenir la declaració i el mecanisme de comunicació. La declaració és vostra, és vostra web, però el mecanisme no és vostre. El mecanisme és de WebGenCat. Podríem decidir no posar-lo, perquè com no és del vostre web, podríeu dir, és que jo soc de la Generalitat, el mecanisme que és obligatori per mi, i poso la declaració, és que la web s'assembla com, vamos, que no t'has de veure amb el web, doncs pots no posar-lo. Mentre ho tinguis posat dins de la teva declaració d'accessibilitat, que ho heu de posar tot, absolutament tot, ¿vale? No hi hauria cap problema. ¿Vale? Però les webs que són amb el framework GECO Plus, doncs estaria més que bé que tinguéssiu aquesta pàgina a la vostra mostra. Per què? Perquè és framework GECO Plus. Per tant, no dista del que vosaltres teniu. Encara que la URL no serà del vostre web. ¿Vale? És una d'aquelles excepcions que us dic. Tots els webs, totes les URLs de la mostra han de ser dins de la vostra web. Menys aquesta. Però ja us dic, jo només la posaria als webs que són Framework GECO Plus. Els webs que no són Framework GECO Plus tenen una pintada completament diferent. Crec que no té sentit posar aquesta pàgina, perquè és que s'escapa totalment el disseny. Llavors no és representativa. A veure, MFR, si tens una pàgina web dins una microsite, s'han d'analitzar cadascuna? No. El microsite forma part del site? Doncs, correcte. Una. Si em vols posar un exemple, mejor, ho entendré millor, eh? Però si estem parlant d'un microsite dins d'un site, de la mateixa URL, el que és /k/... Una. Ara, que la mostra sigui el més representatiu possible. Penseu-hi, no? Si en aquest microsite tens alguna plantilla molt, molt diferent, l'hauràs de posar a la mostra. ¿Vale? Però sempre és millor fer un informe de revisió d'accessibilitat, un IRA, que dos. No hi ha cap dubte. La càrrega de feina. Vale. Assumpte. No tinc clar què es considera, encara a la mostra, un tipus de servei procés. Podeu posar exemples, per si us plau? I tant.
Un altre exemple, que era el cercador de bicicletes robades, perquè m'agrada molt aquest cercador, el trobo molt interessant. Un servei o procés és una tasca que fa l'usuari amb el web. És a dir, ha de tenir feedback. Si no té feedback, d'alguna manera, perquè és un web informatiu, implica que té algun tipus d'interacció. És a dir, jo faig una cerca i em dono un resultat, no? En cas de l'exemple de les bicicletes robades, però també pot ser jo compro una entrada, i faig un procediment, poso les meves dades, bla, bla, bla. Llavors, abans, i us dic abans perquè és que era així i ho han canviat ara. Llavors, totes les presentacions que he fet a les altres edicions he dit una cosa diferent, però és que, clar, ho han canviat. Abans separaven servei de procés i consideraven que un servei era una interacció un a un, no? Pues això, una cerca que fas pip, pregunto, m'ho torna d'allò. Cada dos i tres rodes, resposta. I això tenia un servei, vale? I un procés consideraven que era una cosa més llarga, no? Que tenia passes. Ara no, ara tot és servei-procés. Llavors, el que us recomanem és que trieu un que sigui molt complicat, doncs un tràmit, per exemple, no? Si teniu un tràmit als vostres webs, és clar i possible, no? Un tràmit, teniu unes passes, que heu de fer primer això, després heu d'omplir les dades, després heu de no sé què, que té 5 pantalles, doncs haureu de posar les 5 pantalles, no? Les 5 pàgines, la vostra mostra. Trieu sempre, la recomanació que ens fa el Ministeri és que trieu sempre el més complicat de tots. Perquè si poses el més complicat, estarà recollint el més senzill, sense cap dubte. Vale? Però si teniu un tràmit molt complicat i després teniu una altra cosa, també seria un servei o un procés que no és un tràmit, sinó que és un cercador molt complicat o una visualització de dades que dius que pot fer servir no sé quant, considereu que també l'heu de posar perquè és molt representatiu de la nostra web, doncs poseu dos serveis i processos, saps? Amb les seves pàgines, eh? Corresponents. Doncs espero haver-te respost, assumpte. Entenc que hem d'incloure ja una pàgina d'accessibilitat a la vostra web. Efectivament, aquesta pàgina d'accessibilitat ha d'estar publicada el 20 de setembre de 2018, per tant, és una miqueta tard. Però sí, no passa res, ningú s'ha tractat, eh? Però com més aviat millor, publiqueu la vostra declaració d'accessibilitat. I un problema és que per fer la declaració heu de saber quin grau de compliment teniu al web. Vale? O sigui, és com un peix que es mossega la cua. No? A la declaració hi ha una part que diu situació del compliment. És a dir, si compleixes totalment, parcialment o no compleixes. Clar, com ho saps si compleixes o no compleixes? Heu de fer primer un informe. Llavors, clar, feu l'informe i llavors la declaració. I el que us aconsello és que si no teniu la declaració feta encara, hi ha un model de declaració, el teniu publicat a la guia d'acció ciutadana. Si no, demaneu-li, si us plau, al vostre interlocutor d'accessibilitat web departamental. Si no sabeu qui és, ho demaneu. Teniu correu a la vostra accessibilitat web, tema. Qui és el meu... Soc del departament X, qui és el meu interlocutor? Per demanar-li tota aquesta informació que us estic dient, que us l'ha hagut de traspassar el vostre interlocutor. Us deia, què faria jo si no tingués la declaració feta? Doncs, seria un test d'accessibilitat automàtic i els resultats que em doni els posaria. Faria la declaració dient que està en revisió. Però alguna declaració heu de tenir. Aconsellaven que poséssiu el mateix que té el WebCat, però si no teniu el mateix framework, que no sé bé de quin web ets, si no teniu el mateix framework no té cap sentit. Si no que ets el web de, doncs, de ferrocarrils, que ferrocarrils té un framework completament diferent al framework de GenCat, clar, no servirà la declaració de GenCat. Si compartim frameworks, sí que podríem dir, més o menys, el framework falla per tothom en el mateix puerto. Saps? Que tinguis peces que no, potser que tinguis continguts menys accessibles que altres, però més o menys, si la capçalera del web GenCat falla, fallarà tothom. Perquè és el mateix framework. Però quan el framework és diferent, no. Llavors, el que t'aconsello és, si és un web GenCat, amb el framework GenCat, agafa la declaració ja al web GenCat, copia-te-la, canviant el nom del web, i publica. Tenir una declaració. I fes, com més aviat millor, la teva revisió, llavors posa el resultat. Perquè la declaració d'accessibilitat, primer has de dir quin grau de compliment tens i després has de dir quines parts no compleixes. Clar, aquestes són de cada web. Les encara serviran relativament si són molt genèriques. Després has de dir també quines parts no compleixes, però estan exemptes, perquè hi ha unes parts de la declaració, del Reial Decret, que hi ha unes parts de webs que la declaració, ho diré, perdó, hi ha unes parts dels webs que el Reial Decret excepcionalitza. Per tant,
Hi ha una sèrie de coses que pots tenir al web que no siguin accessibles i no incomplir la llei. Però has de dir quines són. Si algú ve i et diu, vull el document de 2004 que no diràs, no és accessible, perquè no estic obligat a fer-lo accessible, però te l'he de poder donar. Aquesta és una altra guerra. Vale? Però sí, espero haver-te respost. Toni Domènech, l'anàlisi s'ha de fer per pàgines públiques o també per intranets i extranets? Aquesta és la pregunta del millor. Les intranets i les extranets no estan exemptes del Reial Decret. Amb una excepció. És que totes les intranets i les extranets publicades abans del 2000, el 20 de setembre de 2018, que és quan va entrar en vigor el Reial Decret, si no han estat objecte d'una revisió de disseny, estan exemptes. En el moment en què les canvieu i li feu una revisió del disseny i canvien substancialment, llavors han de ser accessibles. Vale? I per tant, intranet o extranet que a data de 20 de setembre de 2018 s'havia publicat abans, és a dir, si la publiqués el 21 per primera vegada, és accessible, eh? Però que a data 20 de setembre està publicada, 2008, parlo de l'entrada en vigor de la llei, està publicada, no li heu fet un canvi de disseny o un canvi molt gran, aquesta està excepcionalitzada. Ara bé, intranet o extranet publicada endavant del 20 de setembre de 2018, eh? El mateix 21, publiqués per primera vegada una intranet o una extranet, aquesta ha de ser accessible. Vale? Ha de complir amb la doble A de les guaques del perdó. Anna Pérez. Si tenim enllaçada la pàgina d'informació legal de gencat.cat, no cal auditar-la o ens passarà des de l'URA. No, no l'heu d'auditar. No us ho he dit al principi. La informació legal, l'avís legal, si no és del vostre web, no l'heu de posar. I vosaltres tingueu un avís legal diferent. Jo penso, tots els webs de la Generalitat apunten a l'avís legal de gencat. Menys alguns que el tenen diferent. Per exemple, el web d'Acció. El web d'Acció té el seu propi avís legal. Doncs el web d'Acció, a la seva mostra, sí que posarà l'avís legal. En canvi, el web de territori, que és Anna, el web del Departament de Territori, doncs, no l'haurà de posar, perquè és del web d'Encat, no és seu. Qual cosa? Siguiente. Més, Marta Dell. Em refereixo a la pàgina de l'Excel. Has d'enumerar quin tipus d'elements hi ha a la pàgina que estàs informant. En aquest cas, hi ha mapes i gràfics, com ho hem de posar? Ah, això és una pregunta d'abans, no? Perdona. Pregunta. Quin tipus d'elements són mapes i gràfics i informació interactiva? Vale, o sigui, si tu has posat una pàgina... Ah! Com ho has de posar? Ah, no! Els elements tu posaràs mapa. I, perdó, eh? La Marta Dell abans em preguntava si a l'Excel, a l'ODS, quin tipus d'elements has de posar a la pàgina que estàs informant. Sabeu que hi ha el nom, el desplegable, la URL, el fil d'Ariana, i després hi ha tipus d'elements, no? Pues si hi ha un mapa o un gràfic, doncs poses mapa, gràfic, el que sigui. No. Aquest apartat és com més d'ajuda que no pas que s'ho revisin, saps? I és més per tu, que igual estaràs a fer 5 pàgines i quan arribis a baix diràs, ostres, si la 35 és igual que la 23, perquè tens mateixos elements, no cal que la posi, saps? Tenia una mica això. Vale? La Lídia Crous diu, en el nostre cas tenim molts documents descarregables. Fins quants n'hem de posar? Bueno, la recomanació és que la recomanació oficial del Ministeri és que es posi com a mínim un element descarregable per cada servei explicat. Per tant, si poses un servei o procés, si poses un servei o procés, posa un. Amb un, ja prou. Si poses dos serveis o procés, dos. I així. Vale? I pots tenir 1.000 PDF, si vols, publicats. Però no els analitzaràs tots. Si pensem en el concepte de mostra representativa i petita. Perdó. Marta Fernández diu, una altra pregunta. En cas que el web sigui multidioma, però la traducció la fem amb un component Google automàticament, també cal posar una pàgina en un altre idioma? No. Per què? Doncs perquè si la traducció es fa automàtica, aquesta traducció no existeix. La pàgina no existeix. Estic parlant, suposo, que de la traducció al vol que tenim als webs, no?
No existeix. O sigui, aquella pàgina es crea en el moment en què tu li estàs demanant a Google que te la tradueixi, però la pàgina d'internet no existeix. Només existeix en un idioma. Vale? Per tant, no. No. Només són les pàgines que existeixen. Si tu tens la traducció automàtica, no serà responsabilitat teva, serà responsabilitat de Google, no teva. Perquè la URL no serà teva, serà de Google. Vale? Per tant, no. Bueno, parlo de Google perquè entenc que és l'exemple que tenim. Vale? I una qüestió de suggeriment seria un mecanisme de comunicació. No, Míriam, no, ho he dit. El mecanisme de comunicació és exactament igual per tothom. No hi ha un, no, és que a mi m'he gust, no. Tothom ha de tenir el mateix. Exactament el mateix. No em val que posis una bústia de suggeriments teva per... Bueno, per la vostra web tenir una bústia per... No. El mecanisme de comunicació és específic d'accessibilitat. És a dir, que ho haurien d'haver posat. Però com que l'Excel ve com ve, no li podem dir. Hauria de ser mecanisme de comunicació d'accessibilitat. Que tothom entengui que allà només es pot posar el mecanisme de comunicació d'accessibilitat que per totes les webs és exactament el mateix. Exactament. El dijous us l'ensenyaré. No sé per què dic tota l'estona el dijous. El dimecres. Perdó. No fa res. Tenim web de Ports de la Generalitat i dins la microsite transparència. Doncs transparència dels ports, no? Todo dentro. El que us deia, si està dins i si és la mateixa URL i està dins, doncs pues, seran pàgines tipus del teu web. No? Tenim pàgines tipus. Vale? Vale. En una web merament informativa, pregunto un DNI, per tant, no us dic tampoc, en una web merament informativa, quants camps s'han d'omplir a l'ODS? Els que tinguis. Si és una web informativa, no? Però tinc la pàgina d'inici i pàgina de declaració, igual no té inici de sessió, però té cercador, igual té... Bueno, les pàgines que s'hagin d'omplir i les que tinguis del servei. Perquè pot ser informativa, però pot tenir un tipus d'elements. Pot ser informativa, però té taules, pot tenir carrusels, pot tenir vídeos, pot tenir imatges, desplegables, pot tenir frames incrustats. Que no sigui una web de tramitació no vol dir que no tingui elements per analitzar. Vale? Per tant, haureu de posar les que considereu. Si no, no doneu la resposta correcta de 3, 5, no, les pàgines que considereu. Mínim, la d'inici i la de la declaració, un 10% accessible, i accessible aleatori. Però fins aquí, cadascú. Tràmit. Si és de gent que en tràmit, seria una altra URL. Joan Viladamunt, de l'agència ARC de Residus, no? A veure, tràmits. La URL, o sigui, vosaltres els tràmits, si els teniu integrats al vostre web, la URL és vostra. Si no els teniu integrats, que quan feu clic, us aneu a WebGenCat, llavors, oh, no és vostra. Vale? Amb la qual cosa, espero respondre a preguntes. O sigui, si vosaltres teniu la tramitació de GenCat integrada, dins del propi web, no tot, salut, perquè no està integrada, apuntar a GenCat. Si teniu els tràmits integrats, per tant, el tràmit té la vostra URL. No? Residus.cat.cat/k/tràmits/, el que sigui. Llavors sí que l'heu d'analitzar. Si els tràmits no els teniu integrats i se'n van sempre a GenCat, tu, no és vostre. Ja ens encarreguem nosaltres d'analitzar els tràmits. Sense cap dubte. Xavi Pereira, què sentia per publicada? Entrada a producció? Sí, a producció. Que la pugui veure tothom. Que estigui a internet. Seria. Que estigui a producció. Per tant, si tens un web que encara està a producció, doncs fins que no estigui a producció, no has de fer la revisió. Està bé. Rosa Bonet. Si tenim un web que està en fase de migració i passarà de web no responsive a responsive, quan hem de publicar la pàgina de la declaració d'accessibilitat, em refereixo al portal de parts. Ai, el meu estimat portal de parts. A veure, jo us recomano que no feu informe ni feu absolutament res fins que tingueu el web nou. Per què? Ho hem preguntat al ministeri. I els hem dit, a veure, què passa amb els webs? No sou només vosaltres. Per exemple, el DOC, el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, i el portal jurídic està en la mateixa situació. Està a punt de treure una versió nova. Clar, què faig? Faig un informe d'aquí un mes i no fa un altre informe? O faig una declaració d'aquí un mes però fa... No, us vaig preguntar al Ministeri i li dic, mira, resulta que tenen webs que estan a punt de sortir producció en els propers 6 mesos. Què faig? Doncs em va dir que ho publiquin quan ho hagin sortit a producció. És a dir, no t'ha sentit que feu una feina faraònica ara d'analitzar el vostre web no responsiu, que a més és que ja que la resposta és no és accessible, perquè com no és responsiu, ja no és accessible. No cal anar més lluny.
Per tant, fer una declaració d'accessibilitat dient no, vale? O podeu directament fer una declaració d'accessibilitat dient que el web, bueno, aquí en el model de declaració, quan diu cumple, dic directament no cumple. No cal que feu l'informe. Poseu la declaració que no compleix. El temps que estigui, és que no sé quin dia surt, per exemple. Si em dius que surt la setmana que ve, ni us esforceu. Si em dius, bueno, estic que trigarà un mes o sortirà el gener, doncs poseu un model de declaració tipus i dieu que no compleix, i els motius pels quals no compleix, dieu perquè el web no és responsiu i està en fase de publicació del nou disseny. Acabo. Acabo. Llavors, quan tingueu el nou web, lo ideal seria que ja sortíssiu amb declaració, informe i tot el paquet. Vale? Contarà una mica, però jo us recomano que la mostra ja la podeu anar fent. Si possiblement no serà igual la mostra d'un web ara que no és responsiu i que té unes peces X, que el nou disseny, que heu revisat les peces, que heu creat peces noves, saps? En altres sentits, doncs jo el que us recomano és que no dediqueu feina a fer una revisió ara del web actual, perquè no té sentit, sinó que poseu una declaració mínima dient que el web no compleix amb, no compleix amb el Reial Decret, perquè el web no responsiu està en procés de revisió i de publicació del nou disseny, i començaria a treballar ja l'informe del nou web. I pot tenir la mostra feta i començar a treballar i el dia que surti ja tens declaració i informe. Recordo que l'informe, no sé si ho sabeu, dura 3 anys. 1, 2, 3. Llavors, aquests 3 anys, a no ser que canvieu el disseny totalment del web, etcètera, etcètera, perquè penso que la feina que feu ara us durarà 3 anys. Vale? Més. Marta Fernández Hernández. Una altra pregunta. Tenim un web multisite, diversos webs diferents però anidats. Cal fer l'informe per cada web? Aquesta és la pregunta de millor. A veure, jo encara et preguntaria, aquests webs comparteixen capçalera? Perquè si els webs comparteixen capçalera, nosaltres considerem, i és la pregunta que ens ha fet diversos apartats, bueno, diversos organismes de la Generalitat, si els webs comparteixen capçalera, encara que sigui, ara m'ho invento, xxx.xxx, o sigui, el web, el web, que sigui un subdomini, si comparteixen capçalera i subcapçalera, l'estructura, jo faria un informe. Ara, si em dius, no, és que cada subsite, anidat, és que és completament diferent un de l'altre. No hi ha tant dia. Llavors el fas, perquè són URLs diferents. Però si és que tots comparteixen capçalera, saps? Veu, i tots tenen un contingut amb un framework molt semblant. Si vols fer-me la pregunta més concreta, a mi un correu, Marta, en plan, mira, són aquests. Això és com m'ha passat, amb Òria, amb altres webs que bueno, quan ens han vingut a preguntar, mira, tinc tots aquests, no, amb l'EPC, no, etcètera, tinc tots aquests webs, és un informe per cada web o els puc aglutinar? Si vols fer-me la pregunta per correu, mirem a veure exactament, però bueno, el paràmetre general seria, en principi, per cada web ha d'haver-hi un informe, o sigui, aquesta és la teoria bàsica, ara bé, tenim algunes excepcions, no? Doncs si comparteixen capçalera, etcètera, i són subsites, bueno, doncs un, ara hauries de representar totes les formes de presentació que tens. Per tant, tindries una mostra molt llarga, però més val una mostra més llarga que 5 informes. Saps? Un informe amb mostra llarga, 5 informes. No balança. Vale? Rosa Bonet. Encara hi estem treballant i no sabem com acabarem la construcció del portal. Es basarà en microsites. Sí, però això no em preocupa perquè els microsites de... Aquest és un cas perfecte. Els microsites de parcs són el mateix framework. Per tant, un informe. Bueno, un. En el vostre cas, un. No cap dubte. Vale? Tenim una idea. No acabo d'entendre la pàgina de la Laia, perdó, que no us dic el nom. No acabo d'entendre la pàgina del document descarregable. A la mostra posem l'URL del document o és la URL de la pàgina? Per tant, triem una pàgina on hi hagi documents per descarregar. No. La URL del document. És a dir, quan jo soc la del Ministeri que està revisant els informes. Dic, ai, vaig a veure si aquest PDF que m'ha posat a la mostra és a clic, quan fa clic hauria de veure el document. Per tant, ha de ser la URL del document, de la pàgina, perquè si tu poses la pàgina on hi ha en el document, jo no sé quina has analitzat. Vale? Ha de ser del document en concret. Vale?
M. Codines, perquè Marta, Manel, Montse, no ho sabem, M. Codines. La declaració es penja a la pàgina d'inici, al costat de l'avís legal, la declaració es posa on vulgueu. L'únic que ha de tenir és pàgina pròpia. Ja està, què us dic? La declaració ha de tenir la seva pròpia URL. A partir d'aquí, poseu-la on us doni la gana. És a dir, si és framework GenCat, aconsella que estigui al peu. Allà és al peu, o algun GenCat, tenim l'avís legal, bueno, tenim l'ajuda, el mapa web, no? I accessibilitat. Ara bé, si el framework no és GenCat i teniu un altre, mentre tingui la seva URL, cada disseny de web, i ho dic perquè com aquí hi ha molt sector públic, hi haurà gent que tindrà framework GenCat, hi haurà gent que no. Llavors, no us diré, no, feu servir el model GenCat, però hi haurà webs que no són model GenCat, amb la qual cosa no, no cal que estigui al costat. Mentre tinguis la seva pàgina, cap problema, no tenim res a dir. Vale, Albert Valenzuela diu, en cas que la visualització i els elements mostrats depenguin de si es visualitzen tablet, mòbil o PC, cal fer un informe diferenciat per cada tipus de visualització? No. Per què no? Perquè quan tu analitzes, això ho veureu el dimecres, quan feu la revisió, els criteris de les guaques ja pensen en això. Ja hi ha criteris que et diuen l'orientació és important. Envia la informació si l'orientació, bla, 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 bla. O sigui, els criteris de les guaques ja analitzen això. I ara no estem analitzant les pàgines. Ara estem fent una mostra. La URL sempre serà la mateixa. Vegi en tablet, en mòbil o en escriptori. La visualització és una mica diferent, clar, evidentment, és una mica diferent, no és exactament igual. La informació sí que és igual, però la pintada generalment no és igual, és un tema d'espai, evidentment. Llavors, per això no us heu de preocupar i no heu de fer un informe diferenciat per la visualització. A la revisió de la pàgina, quan revises, un dels punts que es revisa és la mida, no gran, petit, etcètera, etcètera. Per això no us heu de preocupar. Bé. Més. Laia, s'ha d'analitzar el document llavors? Efectivament, claro. Perdó que rigui, sí, evidentment. Clar, quan analitzes un document s'ha d'analitzar, però no s'analitza aquí, s'analitzarà el dimecres, t'explico com. I aquí només parlem de la mostra. Que has de posar una URL d'un document. Sí. Que l'hauràs d'analitzar? També. És mala sort, s'ha de fer. S'ha d'analitzar. Vale? Jo crec que el que fa a l'espai... Ui, no, ja he acabat, perdó, hi ha una altra. La Laia una altra vegada diu, tenim la pàgina d'ajuda, però només és una distribuïdora. Cal posar-la? Sí. La tens? Sí. Si no la tens, no. Però si la tens, sí. Clar. Està clar. Si consideres una de les pàgines filles, és la pàgina... I si em dius, no, és que tinc una pàgina d'ajuda i té tres filles... I té tres filles i en una explico com t'ajudo a navegar, en una altra t'explico la història del web i en una altra t'explico el no sé què. Pues, si no vols posar la distribuïdora, vols dir una de les pàgines filles perquè creus que és la pàgina d'ajuda del web, el teu criteri. Fins aquí, nosaltres no... Jo només et dic que has de tenir una pàgina d'ajuda. Si la tens. Si no la tens, no la poses. Vale? Perquè hi haurà gent, que jo no tinc pàgina d'ajuda. No entenc, no em poses, no passa nada. Vale? Em sembla difícil que no hi hagi ningú que no tingui ni avís legal, en cas dels webs GenCat, perquè van al web GenCat, però de normal, tots els webs tenen un avís legal, tenen un mapa web, no? Algun tipus d'ajuda, pàgines que normalment es solen tenir, pàgina de contacte, o sigui, serà estrany que tinguis un informe, una mostra que no tingui contacte. Que sempre dones una manera de contactar. Llavors, seria raro, però podria passar, eh? No dic que no. I si no la té, és que no la té. L'única que no es perdona és la pàgina de declaració. Si no la tens, l'has de crear. No hi ha tatia. La resta, potser que no la tinguis i no passaria res. Ai, mira aquí. L'assumpte. No sé si aquesta pregunta seria la sessió d'avui. Eh? Potser que sí, potser que no. Si no ho és, ja consultaré per un altre canal. Segons el Reial Decret, s'exclouen de l'àmbit de l'accessibilitat. Amiga, t'has llegit molt bé. Servicios de mapas y cartografía en línea siempre y cuando la información esencial se proporcione de manera accesible digitalmente en el caso de mapas destinados a fines de navegación. A la nostra web tenim cartografia descarregable, visors de mapes, serveis online per a elaborar cartografia. Cal que compleixin que no
i cal que compleixin i que no en matèria d'accessibilitat. Això dona per una sessió. Respon per correu, si vols. Un correu, vale? Entenc que tu tens la, el cartogràfic, no? Perquè dedueixo. I sí, hi ha una excepció, al Reial Decret, però, com us he dit, a la declaració d'accessibilitat, a part de dir si compleixes o no compleixes, si no compleixes, en què no compleixes, també has de dir que el teu web està excepcionalitzat, però que no és accessible. És a dir, si tu tens un mapa de navegació que no és accessible, però pots tenir-lo no accessible perquè la llei no t'obliga, ho has de dir. En el vostre cas, aquest apartat estava molt farcit. Perquè, clar, us dediqueu a això. I dir, clar, un cartogràfic, doncs, precisament el que té és informació cartogràfica, no? I demà. Ho podem parlar més de tu a tu, si vols, perquè crec que és un cas molt concret. No tothom, crec que també li passaria al Metrocat, no? Que també és un servei que té molts mapes. Però, en general, els webs no estan fàcils de mapes, en general, no? Tenen igual un mapa, etc. Llavors, si són mapes que estan destinats a navegació, aquests mapes estan accessibilitzats. I si no, doncs has de posar la informació d'una altra manera. És a dir, si jo poso un mapa de com anar, penso en el cercador d'organismes de gent gran, no? I poso el mapa d'on està ubicada l'oficina de l'Atenció Ciutadana de Barcelona. ¿Vale? Però al costat et poso l'adreça i ja t'estic fent el mapa accessible. Saps? Jo crec que aquest tema és prou important com perquè el puguem parlar més amb la teva interlocutora d'accessibilitat, que és l'Anna Pérez, Laura, i a veure com gestionem això, perquè és un cas molt, molt concret el vostre. Espero haver-te respost a punta. Bueno, veig que no hi ha més... sí que sí, soc del cartogràfic, veus? Sí, l'adreça és accés... apunteu. Us enviaré la presentació igualment avui abans de plegar, eh? Perquè així tindreu tota la informació, però us la repeteixo. accessibilitatweb@gencat.cat. accessibilitatweb@gencat.cat. Veus, la Marta, el Metrocat, ja sabia jo que Metrocat i cartogràfic sou com el punt d'inflexió pel que fa a temes de mapes, evidentment. Va, llavors, no sé si teniu més preguntes o més dubtes sobre la mostra. Perquè són les 11, en principi tenim fins a les 11:30, però si no teniu més dubtes, jo crec que us he explicat el que us havia dit. Si teniu més dubtes sobre la mostra, jo us el responc fins a les 11:30, no té cap problema. A veure, la Lídia Crous diu, per l'apartat de preparació per la present declaració, quan ara ja parlem de la declaració no parlem de la mostra, eh? Però bueno. Hi ha algun text mostra que digui que s'està fent l'informe però que encara no està acabat, que hem de posar mentre està en el contingut accessible, el mateix que la Generalitat? A veure, com us deia abans, la declaració... Si sou webs amb el firmware GenCat, el que recomanem és que copieu la declaració de GenCat, canvieu la data, el nom de web, aquest tipus de coses, evidentment, i poseu el que té GenCat. Vale? Temporalment, fins que feu la vostra revisió. Quan tingueu la revisió feta, poseu les dades. Llavors, no és que hi hagi un text mostra, és que us diem, agafeu el que té GenCat, perquè el que té GenCat és del framework genèric, i els errors que té GenCat és de tothom. És a dir, quan jo dic el web GenCat, hi ha, bueno, és que ara m'ho inventaré, problemes de contrast de color d'algunes peces, com que són peces del framework genèric, possiblement tu també les tindràs. ¿Vale? Sí, això. Llavors, el que recomano és això. Si parlem de webs que són frameworks GenCat, si estem parlant de webs que no són de frameworks GenCat, ¿vale? Per exemple, doncs el MetoCat, no? Que no ho fa servir el MetoCat o altres, altres models que feu aquí, prepareu-vos una declaració amb el model de declaració que està publicat al web de l'Atenció Ciutadana. No us preocupeu perquè us posa l'enllaç. Al mail que us poso tota la informació. Parleu amb el vostre interlocutor d'accessibilitat web. I aquesta és la màxima perquè ell té tota la informació. Ell o ella, vamos, té tota la informació. Vale? Llavors, és molt, molt important que parleu amb ells. Igualment, hi ha un model que està en català, en castellà, en anglès, en occitanès, en francès i en alemany, de la declaració d'accessibilitat. Vale? Per tant, la podeu descarregar, ompliu-la, és un model d'instruccions que us va dient aquí heu de posar això, aquí heu de triar aquesta opció, aquí heu de triar
el model està publicat i és el que heu de fer servir. No podeu fer una declaració de un parell de sa mare. No, heu de fer la declaració seguint exactament el que diu allà. I hi ha un apartat que heu de posar copiat, que és el de consulta, no? Comunicació, sol·licitud d'informació i queixa i reclamació. Aquests tres punts que us deia, que jo no hi ha tatia. Si volguéssiu discutir algun d'aquests punts, poseu-vos en contacte amb la DGAC, que seria la búsqueda d'accessibilitatweb.gcat.cat, vale? Que em diu, no, és que jo resulta que fa molts anys que tinc una bústia per recollir les comunicacions pel que fa a accessibilitat i ja funciona i tinc un mecanisme al darrere. Parlem, eh? Però si no, tothom la mateixa. Això no, no canviarà. Vale? Llavors, model, bueno, doncs ja model de CAD que podeu copiar, però insisteixo només si sou framework Jacob Plus, si no, no. Si no, agafeu i de zero. Vale? César, Alicante, també tenim algun Instamap integrat a Jacob Plus. Les mapilles són una mica així. Vale? Llavors, aquí heu de pensar, que això és important, que si el contingut està personalitzat, aquests tipus de continguts no els hauríeu de posar a la mostra. Vale? Per què? Perquè la mostra el que fa és analitzar el contingut per dir si compleix o no compleix amb el Reial Decret. Si això està excepcionalitzat al Reial Decret, vale? I jo et dic que els mapes estan excepcionalitzats, no tots els mapes, però els de navegació, estan excepcionalitzats, no em posis en una pàgina de tipus a la teva mostra que sigui específicament de mapes. M'explico? Perquè no, la mostra del cartogràfic i del MetoCAD serà una mica diferent, perquè clar, hi haurà coses que si no estàs obligat a fer-ho, a tu em diuen, no, és que són accessibles, és que ho vull fardar. Però si no, clar, no la posaràs a la mostra perquè no la vols analitzar, perquè no estàs obligat a complir. Si poses una cosa que tu ja saps que fallaràs i a sobre no estàs obligat, el resultat del teu informe serà que no és conforme amb el Reial Decret. Igual sí que es conforme. Perquè aquesta part no és obligatori que la tinguis. ¿Vale? Doncs això ho hem de pensar bé. Ja us dic, qualsevol dubte que tingueu a l'hora de fer la pràctica, accessibilitatweb.gencat.cat. Penseu que tots tindreu els mateixos dubtes. Pel que fa a la pràctica, parlo ara. Que aprofiteu i feu la vostra mostra. Ja, ja, perquè els dubtes vindran i en calent us podem respondre. ¿Vale? Llavors, i això, sobretot, intenteu una pràctica... No us, jo crec que no us costarà molt de temps fer-la, però no. Us he donat dues setmanes de marge perquè crec que, bueno, tot és feina i és important. Però no és una pràctica que requereixi molta feina. Hi havia una... Els que són coneixedors d'aquest seminari, perquè l'han fet altres persones conegudes, sabreu que hi havia una segona pràctica, que l'explicava a la segona jornada, que seria el dimecres, que era obligatòria per tenir el certificat. Després de dues sessions m'he donat que aquesta pràctica és molt difícil i no l'he fet obligatòria, la segona. Aquesta sí, la de la mostra l'heu de fer per obtenir el certificat. En canvi, la que havíeu de fer el dimecres, aquesta la fareu opcional. Si algú la vol fer, no li corregeixo. Vale, veig que hi ha alguna pregunteta més. La pràctica, mira, la Emma. Hola, Emma. La pràctica, aproximadament, quant de temps es pot ocupar? No ho sé. Parell d'hores. Si no cures. O molt un parell d'hores, jo crec. Perquè... Clar. Entre que descarregues l'arxiu, l'ODS, o sigui... Jo crec que no. També us recomano que... Jo sempre recomano a tothom que fa la pràctica individual. ¿Vale? Perquè, bueno, entenc que cadascú té un web, no? I jo ara penso en persona web, no? Llavors, a més, la idea que tinc és que, clar, si tu fas el teu propi web, doncs, està molt bé que aprenguis tu. Ara, si em dius, no, és que resulta que nosaltres som 5 webmasters pel mateix web i pot ser que el fem un o pot ser que el fem un altre, home, pot fer la pràctica conjunta, apreneu junts. Però sempre que sigueu gent que sou del mateix web, és a dir, si em diu que hi ha 3 webmasters del web de Rodalies, un exemple, ara que hem parlat amb l'Emma, no? Doncs sou 3 webmasters que esteu fent el curs i heu de fer la pràctica, home, no hi ha cap problema que feu la pràctica junts. Ara m'heu d'enviar una pràctica cadascú, clar que sigui igual, eh? Perquè he de valorar que heu treballat
la pràctica per, a l'hora de donar els resultats de que l'heu fet. Però o sigui, jo sempre recomano això, que cada, perquè penso una persona, un web, no? I fas la mostra. Ara bé, si em diuen no, que resulta que són 3 o 5 o 2 persones que treballem al mateix web i igual aquest any fa jo l'informe de revisió, l'any que ve el fa el meu company. Que no ho farà junts. Ja us anirà bé, perquè així igual el que un no ha entès ho entendrà l'altre i podeu anar practicant. Però sobretot, recordeu, no hi ha una pràctica per persona. I a poder ser l'arxiu que tingui el nom. ¿Vale? Sí, pues Emma, no? Emma Freya, pràctica 1. Teu. Sí. Però perquè així quan es rebi, doncs ja aniré sobre tots els dubtes, doncs correus, aniré responent. Si de cas hi ha molts dubtes, que espero que no, no sé si planteja molts dubtes, però bueno, si es plantegés, al feedback que us donaré de la vostra pràctica 1, un els afegiria. Mira, i m'heu preguntat això, això i això, i la resposta és això, això i això. I no sé, jo crec que no sé, Alba, si hi ha alguna pregunta més que no vegi, ¿vale? Perquè hi ha moltes preguntes que ja l'Alba mateixa us les ha respost. ¿Vale? Per tant, les dono per respostes. Sí, sí, ja estan totes. ¿Vale? No sé si hi ha algú més. Bueno, acabo una mica abans perquè crec que el més important d'aquesta formació d'avui o d'aquest seminari és respondre els vostres dubtes, perquè al final la documentació us la faig arribar, us la llegiu, us la torneu a llegir, si hi ha alguna cosa que no entengueu, ens ho pregunteu, a la vostra accessibilitat web us responem tant l'Alba com jo, per tant, cap problema. Crec que hi havia molts dubtes, no?, sobre qui era l'interlocutor i totes aquestes coses, que ja l'Alba ja us ha anat responent. I no sé, molts ànims, perquè és una tasca que heu de fer tots, a poc a poc, i això és, crec que aquest exercici us anirà bé tant si voleu fer el vostre informe d'accessibilitat, el vostre IRA, no? perquè el voleu fer i bueno, quan acabeu el curs veureu si teniu prou coneixements o no, jo espero que sí, si decidiu externalitzar-lo, després ser capaços de veure que segur que han fet bé la feina, o sigui, fer una mica la qualitat, no? Controlar la qualitat de la feina que us han fet. Si és una cosa com l'altra, jo crec que aquest seminari us servirà. Aquesta primera part és una mica més curteta, ja veureu que el dimecres me quedaré sense temps, possiblement. Avui no tant. Avui la vostra és poder més senzilla o heu de llegir més la documentació i heu de pensar una miqueta què heu de fer. I bé, no veig que no hi ha cap més pregunta, llavors dono... Mira, no, veritat que no, Alba, que l'última era... Ah, no. Sí, que hi ha més preguntes. Ah, sí, calla, n'entrat, espera't més, mira. Laia diu, a part del mecanisme de comunicació, la mostra d'incloure la pàgina de contacte, oi? Sí, hi ha un esperable, tipologia, pàgina de contacte. Perdoneu, que era una guaca. Les guaques són les Web Content Accessibility Guidelines, que són les guies d'accessibilitat de continguts. Llavors, aquestes guies són les quals es basa una norma UNE, que és la que ens obliga al Reial Decret. ¿Vale? I aquestes guies tenen uns principis, 4, i cada principi té uns criteris. Doncs han de complir els criteris per poder complir amb l'accessibilitat. Llavors, aquests criteris hi ha alguns que són de la A, de la doble A, de la triple A. ¿Vale? El criteri, doncs depèn. Llavors, actualment el Reial Decret ens obliga a complir amb la doble A. La triple A no, perquè us fos la idea. La doble A és subtítula, bueno, de fet és la A, i la triple A és fer vídeos en llenguatge de signes. ¿Vale? Que veieu el grau de la A a la triple A. ¿Vale? Els errors de la A vol dir que impedeixen que algú pugui accedir al contingut. ¿Vale? Directament, per tant, si ja no passes la A, és impossible que passes la doble A i, evidentment, no passaràs la triple A. ¿Vale? Llavors, això són les guaques, les Web Content Accessibility Guidelines. Ja estem amb la versió 2.1. ¿Vale? Has de fer una cerca. Actualment no estan traduïdes al català, només estan en anglès. Les 2.0 sí que estan en català, però bueno, que el translate pot ser la qualsevol, ¿vale? I què més? Perdoneu que era una guaca. Ah, hi havia una altra pregunta, però ha desaparegut. La resposta, Alba, suposo. Sí. Vale. Doncs ara sí que sí, bueno, són 10. No sé si...
sobretot la pràctica, intenteu fer-la, penseu sempre, la màxima és mostra petita i molt representativa. Petita i representativa. I analitzeu, feu una llista. Jo sempre faig la pràctica de fer una llista de tot el que tinc. Saps? Ja, tinc taules, sí. Tinc vídeos, sí. Tinc arxius descarregables, sí o no. Saps? O sigui, fas com una petita llista del que tens i en funció del que tens, a part de tot el que has de posar obligatòriament, el que us deia, doncs, a partir d'aquí vindran les pàgines tipus, els serveis processos. Recordeu això, 30 de novembre, que seria el dilluns que ve. Avui, abans de les 3, tindreu un correu tots amb aquesta presentació que us he posat, i amb tota la informació necessària. Us l'enviarem des de la bústia d'accessibilitat web, per tant, tindreu el correu al qual us podeu adreçar si teniu dubtes. I res, us adreço al dimecres, quan us enviaré un correu previ amb un programari que és el que hauríeu de tenir per poder fer, per poder entendre una miqueta o seguir una miqueta el que és la guia del que parlarem el dimecres, ¿vale? Que serà com fer, com passar els resultats en aquest document ODS. Hi ha unes quatre guies per poder fer això. Cada guia correspon a un dels principis de les guaques d'Orcut. ¿Vale? Us passarem tota aquesta informació i el dimecres serà una mica més directe d'analitzar. ¿Vale? Us explicaré punt per punt què heu de mirar de cada pàgina i com heu de traslladar aquesta informació al document. Res, moltes gràcies per escoltar-me i ens veiem el dimecres.